Soc Pep Simó, soc professor del Departament d'Organització d'Empreses de l'ETSEIAT, Terrassa, i també soc fundador i actualment coeditor de dues revistes científiques d'Accés Obert, Intangible Capital i GIEM. A més, soc membre des de la seva fundació de l'Associació Internacional d'Accés Obert d'Editors Científics. En relació a l'accés obert i quan puc parlar des de dues vessants, des de la part d'editor i des de la part d'autor, perquè també publico, evidentment, com a investigador, jo crec que en el futur cada vegada anirem més cap a l'accés obert, per molts motius. No només el motiu científic de divulgació, sinó també perquè arriba a més estrates de la societat. I el teu treball, en el fons, no només és utilitzat per altres investigadors, sinó que té més facilitat d'arribar a empreses i que hi hagi una transferència de tecnologia. És a dir, quan un publica amb accés obert, produeix altres avantatges, no només responsabilitat social, que evidentment les nostres recerques venen finançades per la societat, sinó que també t'ofereix oportunitat de transferència tecnològica. Empreses i altres sectors llegeixen els teus articles i te poden situar com a expert en un tema i després, evidentment, començar una relació de transferència tecnològica. Actualment, o fins a aquests anys, potser hi havia un cert temor publicant revistes d'accés obert, però això és natural, no? Les revistes d'accés obert són molt joves, acaben de començar i els seus inicis no estaven indexades. Evidentment, quan un fa, com tots sabem, quan un comença a fer recerca o està fent recerca, utilitza les grans bases de dades, els grans índexs, Scopus, Easy Web of Knowledge, per fer recerca, evidentment, de la literatura científica que existeix. Al no estar indexades per joventut, han de passar uns anys perquè un pugui estar indexat, evidentment la seva recerca no té impacte, però això està canviant. Aquestes revistes comencen a entrar a l'adolescència, comencen a entrar a les bases de dades científiques i, evidentment, ja aprofiten tots els avantatges. Ja comencen a estar indexades i des del moment que estiguin indexades començarà a ser interessant publicar amb Open Access cada vegada més, però, evidentment, aquí hem de contribuir tots, perquè una revista d'accés obert que ha començat sense el recolzament de bons investigadors, evidentment, no es pot indexar les primeres posicions i aquí hem de ser responsables tots els investigadors. Fins a la data, quan ens reuníem els que som editors científics a Catalunya o a la resta de l'Estat, ens trobàvem i seguim trobant-nos amb moltes dificultats, evidentment, de finançament, etc. i també per part de reticència dels autors. Evidentment, des d'aquestes associacions i de l'Associació Internacional hem treballat molt perquè se'ns reconegui. També entenem que hi havia una reticència dels autors, sobretot a Espanya, investigadors, perquè un altre interès de l'investigador és que se li reconegui aquesta investigació no només a nivell científic, sinó també a nivell professional i laboral. I en aquest sentit, anys enrere no eren reconegudes les revistes publicades a internet, per tant, d'accés obert. Això ha canviat totalment. Actualment no hi ha cap problema, és una qüestió d'estar ben indexada i això ja es produeix en moltes àrees científiques. Evidentment, l'evolució de cada àrea científica anirà corrent en diferents velocitats, en funció també de la joventut de l'àrea. Però crec que en uns pocs anys les revistes d'accés obert estaran molt millor situades que la resta. Com a editor també i experiència, dir que l'accés obert fa que autors de molt més països puguin publicar i accedir a la ciència. Nosaltres, per exemple, GIEM, que és una revista de management i també de producció i d'enginyeria d'organització, estem rebent una gran quantitat d'articles de l'Índia, de Pakistan, de Malàisia, de Xina, que fins ara potser no tenien pressupost per adquirir aquesta gran quantitat de revistes a un cost tan elevat. Evidentment, ells estan accedint a la ciència, la producció s'està produint en aquests països i, en el fons, s'incrementa la quantitat d'investigadors a una determinada àrea. Per tant, també fa créixer més la investigació. Un altre tema clau que pots anar parlant sobre l'Open Access i l'avantatge és que, per exemple, a la meva àrea utilitzem escales de mesura en psicologia amb unes propietats psicomètriques determinades. Al moment que tu publiques una escala de mesura a una revista que no és d'accés obert, estàs restringint que es pugui reutilitzar, inclús traduir a altres idiomes aquestes escales de mesures. I això planteja un problema greu al desenvolupament científic de l'àrea. Per tant, aquells que desenvolupem escales, que desenvolupem certes investigacions que han de continuar, molts cops preferim publicar aquestes escales amb accés obert, a pesar que ens retribueix menys a nivell professional, d'alguna forma, perquè potser la revista no està tan ben indexada, però evidentment contribueix més científicament a que es pugui desenvolupar l'àrea.